paraula el zoo de vidre? No, no, amb una paraula em costa, la definiria potser seria l'espai que hi ha entre el somni o entre les il·lusions i la realitat, no? Que seria estar en aquest món, és un món en el que els personatges no volen veure la realitat i cada un s'ho ha muntat d'una manera per fugir-ne, no? Potser seria una fugida, no? Potser podria ser una fugida o... És que una paraula sola em costa, no? Però sí que penso que és... Els personatges estan en un lloc molt... lluitant per aconseguir un lloc a la realitat i els hi costa moltíssim. Ah, molt bé, fantàstic. Sí, sí, una persona que és actor, que l'obra la coneix, és un gran coneixedor de Williams. És dur perquè és una obra que en si és molt dura, no? És una obra molt fragmentada, no és una obra que tingui una continuïtat temporal, sinó que va fent salts. A més, tot es basa en un record del fill. Vull dir, té com una estructura difícil per poder transitar-hi amb calma, no? Llavors és una tirolina d'emocions. I treballar amb ell és fàcil en aquest sentit, no? Que coneix el treball de les emocions. Doncs és que l'Amanda és una dona, és un personatge molt difícil perquè és això, ella no vol veure la realitat en la que està vivint, té una cosa fantasiosa amb el seu passat, la seva vida real, on ella se sent realitzada, és amb la seva joventut, quan ella explica que tenia una família rica i que era una família del sud d'Amèrica i que per tant era amb terrenys i tenia molts pretendents i... D'això ella també, jo en certa manera penso que ella mateixa se n'ha fet una fantasia perquè necessita evadir-se d'una realitat que és que el seu marit la va deixar, que era un borratxo, que es va casar amb el guapo però que no tenia un duro, que té dos fills, un que té una vida que sap ella perfectament que és infeliç, que és el Tom, i una filla que té una dificultat física i una dificultat social a l'hora de relacionar-se, no? Llavors aquesta dona s'evadeix d'aquesta realitat amb el seu passat, magnificant el seu passat, no? Però alhora toca molt de peus a terra perquè vol que els seus fills se'n surtin, no? I aquesta ambivalència la fa un personatge molt d'extrems, no? Molt teatrera i quan plora vol que tothom vegi que plora i quan riu vol que tothom vegi que riu perquè li agrada el peliculón que s'ha fet ella d'ella mateixa, no? És un personatge molt teatral en aquest sentit perquè és molt extremat, és molt dramàtic en el sentit de drama teatral, no? I això és difícil, perquè és molt difícil, i perquè els somnis que té són molt fantasiosos, i tenen un punt infantil, però després quan toca de peus a terra, vol tocar molt de peus a terra com a mare, de dos fills i amb grans, vull dir que té dos extrems molt bèsties. Home, professionalment no saps mai què passa, no? Però el que sí que, doncs, una continuïtat en la meva feina, no? I realment enfrontar-me ara amb un paper d'una magnitud, doncs, com Barcelona, no? Són papers que ja tenen una entitat per si mateixos que t'hi has de remengar molt i has de posar molt, com sempre, encara que sigui un paper petit, ho fas, no? Però potser en aquest sentit hi ha una pressió potser més externa, no? Que la pròpia, de rigor que tu et poses sempre, però... De cara cap enfora sembla que sigui diferent. De cara cap a dins significa treballar igualment, cada dia, esforçar i donar el millor. Els dos són mares i els dos lluiten perquè els seus fills estiguin bé. Però penso que l'Amanda és molt més castradora, sense ni saber-ho ella que és castradora, i la Núria era una dona que era molt de terra, sabia perfectament què és el que... Prenia unes decisions i en tenia unes conseqüències, però les assumia perfectament. L'Amanda fa les mil i una i en el fons està fent que la seva filla sigui encara més tímida perquè ella la coarta, però ni se n'adona, saps? I aquesta és una diferència molt gran entre tots dos, no? Tot i que totes les dues mares volen el millor pels seus fills, són dos personatges que no... Una és terra total, que és Núria, i l'altra
és una bipolar total, que dic jo, que té, tant pot estar dalt com a baix, i passa i arrastra con todo, apisonadora con todo, sense ni donar-se en compte d'ella, del que ha fet, ella encara és víctima de tot, no? De fet, em venia de gust quan vaig deixar de teatre, no? El 2008, realment jo necessitava un canvi, necessitava treballar amb altra gent, amb altres directors, altres textos, una altra manera de fer teatre, no? I m'interessava sortir d'això. I realment, els papers que he anat tenint durant aquests 5 anys o 6 anys, doncs, m'han permès tocar altres registres, no? I això, home, a mi fer comèdia m'agrada moltíssim, i fer doncs, aquesta mena de drama, que encara que no siguin dramons, però són uns personatges com amb més caràcter, clar, per mi és xulíssim, però només hi ha pel fet de poder tocar altres tecles interpretatives, no? Perquè el que ens agrada al cap i a la fi és fer gimnàsia i que no, la gent no t'encasilli i que es puguin imaginar que fas altres coses i que tu també gaudeixes buscant altres maneres de llenguatge, no? No. Jo, la comèdia té una cosa que és molt difícil fer comèdia, és d'una matemàtica brutal i és una cosa que sembla que sigui molt fàcil perquè provoca, si va bé, rialles, però és d'un rigor excepcional. I l'avantatge que té la comèdia és que de seguida tens un feedback amb la gent de platea, no? En el món del drama, també hi ha un feedback, però que no és tan expressiu, no? Llavors el teu rigor és en intentar no sortir d'aquest camí, no deixar-te endur ni per massa emoció ni per massa poca. Vull dir que tots dos tenen una cosa de saber portar molt, molt bé les rendes dalt de l'escenari. Llavors a mi el que m'impliquen tots dos tipus de feina és un màxim rigor, però emocionalment jo treballo amb això, saps? Vull dir que m'ho passo molt bé tocant les tecles de la comèdia i m'ho passo molt bé tocant les tecles del drama, no? No és que em provoquin diferents sensacions vitals a mi, Míriam Iscon. Mira, ens fa moltíssima il·lusió, evidentment, que la feina es reconegui, no? Però saps què passa? Que amb això dels premis és una cosa molt... que t'agrada que te'ls donin, és evident, no? Però és que nosaltres hem tingut un premi cada dia que hem sortit a l'escenari tan gros que ha sigut que el públic s'ha emocionat, que el públic s'ha posat dret, que la gent s'ha enganxat amb aquesta història, s'ha enganxat amb la feina, s'ha enganxat amb el text, que d'alguna manera el regal ja el portem posat, saps? Llavors, si hi ha premis, a mi em sembla molt bé, i m'encantaria que l'Emma i que tot l'equip guanyés els premis, o sigui, és una cosa que és... Però alhora ja ens ho hem parlat i sabem perfectament que el regal el portem posat, no? No sé com dir-ho. Llavors, estupendo si venen i els agrairem i seria meravellós. A mi m'agradaria moltíssim que el guanyessin l'Emma i l'autoria del Pere. Penso que és un text meravellós d'una dramaturgia brutal i que no ha estat premiat i que a mi m'agradaria que ho estés, no? Però, bueno, que ens serviria per fer un xin-xin i ja està, no? Sí, sí. És que ens ha passat una cosa que difícilment passa, no? Que és que hem tingut una comunió cada nit que hem sortit a fer una funció, no? I l'hem fet més de 100 vegades, i això passa tan poques vegades, no ens havia passat mai, ni a l'Emma, ni a mi, ni al Benacolotxa, que són potser els que més anys portem a dalt dels escenaris, no? I clar, és que dèiem, és que això és tan gros ja, que és que més gros que això no sé. Ja nosaltres que tenim la sort de tenir una feina que de seguida es veu què passa, doncs ja el tenim posat, és veritat. Ha sigut molt bèstia, ha sigut molt... Per això et dic, no?, que si donen el max, estupendo, si no el donen, estupendo, perquè ja ens ha passat, no? Després del Zoo de Vidre ve l'estiu, espero fer vacances, perquè em ve molt de gust. Després, si tot funciona bé, doncs tenim gira, setembre, octubre i novembre, amb el Zoo, i després hi ha un altre projecte que m'han ofert al Teatre Lliure, que no sé si el puc dir, llavors
no el dic. Però bueno, anem fent. I quan no arriba un projecte, doncs ja en tenim algun de pensat per veure si també el podem colar.